Hola a tothom, gràcies pel vostre temps. Com veieu, us parlo des de Manresa i el motiu és que a partir d'ara, a més de Barcelona, aigües avall del riu Cardener i d'Olius, aigües amunt del Cardener a 5 quilòmetres de Solsona, a partir d'ara també a Manresa, la capital del Bages, ofereixo consultes amb tarot evolutiu, acompanyaments amb una emoció i, si esteu interessats, també classes de tarot. El lloc des que us parlo no és casual, però no és ni per parlar del Pont Vell ni de la Seu, sinó d'aquest tercer edifici que tenim aquí al darrere, que és la Cova de Sant Ignasi. Però no vull parlar de Sant Ignasi, sinó de l'Íñigo. Qui era l'Íñigo? L'Íñigo era un home de família benestant basca que va fer fortuna en la carrera militar. Quan tenia 30 anys, defensant la ciutat de Pamplona de les tropes franceses, va caure ferit a la cama. Es va haver de retirar i en la seva convalescència va començar a llegir textos religiosos que van començar a despertar el seu món espiritual. Va decidir aleshores peregrinar fins a Terra Santa. Va posar rumb a Barcelona per embarcar-se cap a Jerusalem, però la capital de Catalunya estava assolada per la pesta i no hi va poder entrar. Es va veure obligat a sojornar un temps a Montserrat, acollit pels monjos, i diu la tradició que va ser davant de la Moreneta on va deposar la seva espasa i la seva vestimenta militar. I vestit amb parracs va baixar a peu, coix, amb un bastó, fins a Manresa, fins justament una de les balmes que hi ha a banda i banda del riu Cardener, justament la que tinc aquí al darrere amb les arcades. Durant 10 mesos va estar aquí a Manresa, es va dedicar a l'oració i al recolliment, i al cap de 10 mesos, d'on van néixer després les seves famoses experiències espirituals, va embarcar cap a Terra Santa. Del que m'interessa de l'Íñigo, després Sant Ignasi de Loyola, és el fet de posar les armes del món exterior, treure's l'armadura i de començar la batalla que realment tots afrontem en aquesta vida. Una altra cosa és que hi fem cas o ens vingui de gust, que és realment l'autoconeixement i l'autoexploració i el saber què estem fent en aquesta vida. El tarot i la bio m'han portat a la Manresa, on cada dilluns i dimarts, si voleu, presencialment ens podem trobar. I és aquesta cova el que m'atrau. És el fet de baixar de la muntanya, de posar tot el que tu tens, la vida material que tenia l'Íñigo, per transformar-se en Sant Ignasi, no? Baixar a la cova, baixar a les profunditats d'un mateix, a l'infern, a la part fosca, que en diria Jung, per realment trobar la nostra pròpia llum i donar-la als altres. No em vull comparar amb l'Íñigo, però sí que l'energia que em mou fins a la capital del Bages és la mateixa. Per tant, si esteu interessats, a la web que teniu aquí baix, la de conscientia.cat, on juntament amb en Jordi oferim astrologia, reiki, radiestèsia, curs de milagros, a part de tarot i bioneuroemoció. Tots són eines, podeu escollir la que més us interessi per aprofundir en el vostre coneixement. Si voleu, ens veiem a Manresa. Ciao.